Dia Mundial de la Ràdio. 10 paraules relacionades amb el món radiofònic del passat i del present. I dos contrincants, Laura Rovira, golfa per excel·lència, i el senyor Ramon, l'oient fidel. Qui aconseguirà encerts a peu de carrer? Cadascun d'ells tindran 5 paraules i hauran de trobar persones que encertin a partir de la descripció. Qui ho aconseguirà? Tot un repte. Bueno, a veure, aquest senyor on està? A veure si és aquest bus? No. A veure, és que és 1:30 del migdia i jo encara no m'he begut ni una cervesa. Bueno, heu apostat per mi, no? Golfes al poder, eh? A veure, no. Mira, per allí ve, crec. Mira, ja el tenim allí, ja el tenim. Hombre, senyor Ramon, què tal? Com està? Com està? No em toquis gaire, eh? No, jo miro. Ai, madre mía. A veure, què hem de fer? Tengo un azafato, cuidado, aquí a golfas. Sí. A veure, un regal, obri'l. A veure. Papers. A veure, anem a jugar un joc. Sí. Però un joc per competir, Cuidado. Home. Aquí hi ha paraules. Locutora i oient fidel. Efectivament. Aquí hi ha paraules del món de la ràdio, com per exemple crònica. Ah. I hi ha una petita descripció. L'objectiu del joc és... Cadascú ha de buscar 5 persones Sí. Que amb aquesta descripció endevinin la paraula. Ah, aquí al mercadillo. Al mercadillo, perfectament. Bueno, doncs vinga, va. Com ho veu? Bueno, a veure, què tinc que treure? 5? Bueno, traiem 5 una... de cop o no? No. Ah. No, anem fent, no? Ah, bueno, anem fent. No es pot portar aquest senyor. Després m'invita una cervesa, no, senyor Ramon? No, alcohol no, horari protegit. Bueno, comencem. Ai! Quieta! Aviam, va. Quants papers agafarà? 5? A 5, por el culo 3. Te la inco. Nena! Vinga, 5 paperets! 1, 2, perfecte, 5. Au! Sobran per si tenim... A voltar, no? Començo! Ai, esteu aquí! Mira, m'han donat un micro de la ràdio. Ja m'han enredat una altra vegada amb aquella golfa de la Laura, eh? Veurem què sortirà d'això, tot sigui pel dia del Mundial de la Ràdio. Hola. Hola. Però va... Vale. A veure, per on començo? Jo tinc caset, fonoteca, crònica, connexió i falca. Unes d'aquestes paraules són una mica antigues. Espero trobar gent de la meva quinta. Hola. Que podem fer un concurs? No, que tenen pressa. Oh, els entenc. A veure aquesta xineta. Hola, bon dia, que podem fer un concurs? No, concurso. No hablo español bien. Bueno, mira, cinta magnetofónica que sirve de interior de caja de plástico. ¿Plástico? Sí, tiene que ver con la radio. No sé. No, es una cosa así cuadrada. No entiendo. O sea, bueno, nada, adiós. Ai, no ho he encertat. Bueno, a veure. A veure quines paraules m'ha ficat aquí el senyor Ramon. Butlletí, vaja. A veure la descripció que m'ha ficat. Hola, perdona. Mira, estem fent un concurs de la ràdio. Sí. Jo llegeixo una descripció i m'has d'endevinar la paraula. Vale? És una paraula del món de la ràdio, vale? A veure. Les notícies més importants en pocs minuts cada hora. Notícies? Sí, que són com els titulars que són cada hora. Comença per B. Per B. Tranquil. No ho sé. No. No. No passa res. Gràcies. Ah, bon dia, què tal? Hola, bon dia. Què tens? Jo perfecte, sí, no? Perfecte, pues sí. Mira, aquí al Solet, mira, estem fent un concurs de la ràdio. Ai, vale? A part, estic competint con mi archienemigo, així que l'he de guanyar. Bueno. I m'has d'ajudar a guanyar-lo. Vinga, vale. Jo et llegeixo una descripció d'una paraula del món de la ràdio i m'has de dir, m'has d'endevinar la paraula. Val? Vale. És fàcil. Mira, és les notícies més importants en pocs minuts cada hora. Com es diu això? Quan es fan titulars de notícies i és cada hora.
Ho sento, penso que el teu arxienemigo no... No passa res, no passa res. No, mi arxienemigo mai em guanyarà. Però, tinc una altra paraula per tu. A veure si aquesta... A veure, si amb aquesta tenim més sort. A veure... Quina era? Ah, bueno, no, que després has de passar a una altra persona, digues. Acció de metre... I ensenyada... Acció de metre la veu amb la finalitat que els sons siguin clars sense necessitat de forçar l'aparell vocal. S'aconsegueix graduant la intensitat de la veu. Això és la meta de descripció, que això no ho sap ningú. Sí, tu saps això que... No, que jo no, la veritat que no. Pues imagina tu que estàs al món i... Mira, aquest és mi arxenemigo. Mira, veus, mira, és a veure com que fica aquí. Impostar. Efectivament, correcte, gràcies. Impostar la veu, és veritat. Sí, però la descripció no és retorcida, no. La descripció no. Posa una veu que no és la teva, pots dir, ja està, fas més curt, perquè punto, si no... Clar que sí. Vinga. Pues mira, et deixo aquí el solet. Que vagi bé, gràcies. Vinga. Bueno, vinga, començarem per caset, eh? He de trobar algú de la meva quinta. Anem. Hola, bon dia. Estem fent un concurs per la ràdio. Que vol participar. Un concurs. Ah, un concurs. Mira, jo li dic una frase i m'ha d'endevinar la paraula. Ai, la mascareta. Aviam. Esperem la mascareta. No, una paraula. Una paraula. Vinga, va. És... Sí. Cinta magnetofònica situada a l'interior d'una caixa de plàstic. Un ràdio... un casset. Un casset, molt bé. Hola, bon dia. Que podria fer una pregunta en un concurs ràpid. Vinga. A veure, estem fent un concurs. Paraules relacionades amb la ràdio, eh? Arxiu de documents sonors. Arxiu de documents sonors? Paraules relacionades amb la ràdio? És que no entenc la pregunta. Un lloc on se guarden els documents sonors. Per exemple, on se guarden els llibres, la biblioteca. Sí. On se guarden els àudios sonors? Els àudios sonors? Pues la veritat és que... La fonoteca. Ah, clar, sí, la fonoteca. Ah, la fonoteca, molt bé, molt bé. Una noia, potser que està esperant la cua i així l'entretinc. Bon dia, que puc fer una pregunta? No vol. A veure... Provarem anar al mercadillo, al mercadet del dia de Nadal, entre calces, a veure si hi ha alguna cosa. Bueno, a veure. Primer m'han dit que el senyor Ramon ha fet trampes, eh? Que ho sapigueu. Però jo, la gent del mercat és gent molt bona, molt confiable, però jo amb la gent que confio de veritat és amb la gent dels bars. Així que anem als bars a veure què se cuenten. Un patinet, espectacular, ho has gravat? Perquè amb una cervesa t'arriba millor la sang al cervell. Hombre. A veure, aquí... hombre, ya que estáis de musiquita, ¿me ayudáis? Hombre, por supuesto. Oye. La cámara, si me... Imposible. Oye, oye, qué bien lo tenéis montado aquí, ¿no? Lunita, ahí. Hola. Ah, ¿sí? ¿Cómo se llama? Duna. Hola, felicidades, Duna, ¿qué tal? ¿Cómo estás? Toma, dale. Oye. Mira, toma. ¿Qué pasa? Oye, ¿me ayudáis? Estamos haciendo un concurso de la radio, ¿vale? Un concurso de la radio. Entonces, yo os leo la descripción de una palabra del mundo de la radio y me tenéis que adivinar cuál es. Es fácil, mira. Mira, os leo la descripción. Ahí yo soy corto, ¿eh? No, ya verás, que es fácil. No me agarre bien porque es algo muy feo. Que no, hombre. Modificador de señales Lunita. Eléctricas en acústico y que actúa también como altavoz. Puede ser de miras muy diferentes. El semáforo en rojo. No, semáforo no. Pero no. Es de la radio. También se puede poner en las orejas para escuchar. Pues, ¿cómo se llama esto? Estos cacharros que no se ven. Que no me sale el nombre. Lo que te pones en las orejas para escuchar música. Lo que te pones en ahí. Gracias. Mira allí. Duna, la ganadora de este concurso y de mi corazón, Duna. Gracias, Duna. Oye, os dejo con la musiquita, después vengo a hacer el vermut con vosotros, ¿eh? A ver si sube el carrillón.
aquesta noia jove, a veure. Hola, que podem fer una pregunta, un concurs. Un concurs de la ràdio, molt ràpid. Mira, jo tinc una frase i m'has d'adivinar la paraula. Una paraula. Una paraula relacionada amb la ràdio. Vale? Vinga, narració de fets noticiables ocorreguts en un període de temps concret. Un sinònim de notícia. Amb la C. Buah, és que ara estic espessa. Una altra. A veure. Acció d'enllaçar, Ai, que m'enredo. El centre emissor amb un altre per transmetre un programa en comú amb equips mòbils per efectuar la transmissió d'un acte. Amb la C. Per exemple, un presentador que parla amb algú en algun lloc. Està fent què? Perdona? Pots repetir? Si un presentador, per exemple, està al plató i connecta amb algú que està fora, què fa? Una què? Una transmissió, una... Amb la C. Una connexió! Molt bé, gràcies. Aquesta gent que encerta, què? No li donem res? No li donarem peixet? És que no hi ha ningú! No hi ha ningú! A veure... Hola! Aquelles xiques, si volen encertar... Hola! Estem fent un concurs! Per la ràdio! Ai, perden el bus com jo! El perdré i ningú em contestarà. Hola! Que podem fer un concurs ràpid? Per la ràdio! Ai! Heu perdut 100 euros. Hola. Hòstia, no t'assustes. M'ajudeu? Teniu un minut? Vinga, va. Sí, os he atracado claramente. I després us deixo dinar tranquils. Vale, estem fent un concurs de la ràdio, vale? Llavors, jo ja llegeixo la descripció d'una paraula del món de la ràdio i m'heu d'endevinar quina és. Vale. És fàcil, eh? A veure. Adaptació per la ràdio o bé d'un guió original d'una obra dramàtica. Una obra teatral, quan adaptes a la ràdio... No en tinc ni idea. És molt fàcil, només has d'ajuntar dues paraules. Com has dit un altre cop? La descripció que m'han donat també. Adaptació per la ràdio d'una obra dramàtica, d'una obra teatral. Radiodrama. Ràdio... Perquè no t'he dit ràdio què? Ràdio teatral. Sí, correcte, ho has dit, sí. Bueno, arriba, sabes que te arriba. Claro que sí, un aplauso para esta gente. Gracias. Nadie aplaudió dos. Bueno, os aplaudió vosotras y eso siempre quedará. Bueno, nois, gracias. Adeu. Venga, seguim amb els bars. Sempre confiar en la gent de bars. Hola, bon dia. Perdoneu que us molesti. Un minut. Teniu un minut? Vale, és que com trigava tant, dic, no sé. Vale, estem fent un concurs de la ràdio, vale? Llavors, consisteix en que jo llegeixo la descripció d'una paraula del món de la ràdio i l'heu d'endevinar. Vinga, va. Vinga, a tope, sou un equip. Breu peça de música que es fa servir per dividir situacions, notícies... O sigui, no. La cunya és publicitària, no? Comença per R. Com surt a la tele, tic, tic. És una cosa ràpida, un petit efecte sonor per dividir temes. Per la R, eh? Comença per la R. Tic, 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 tic. Vale, us llegeixo l'altra, a veure si hi ha més sort. Les notícies més importants en pocs minuts cada hora. I comença per la B. És el recte informatiu. Yeah, sí. Aquest és... Espectacular, eh? Gràcies, gràcies. Mi estima. Ah, que sí? No, però m'he quedat amb l'altra, tia, l'altra. Per què? Perquè no té televisor, només té ràdio. Té ràdio. Clar, que sí, anem a apostar per la ràdio. Només he estat a casa vostra. Sí? Sí, sí. Hola, bon dia, que podem fer un concurs de la ràdio, molt ràpid. Mira, paraules relacionades amb la ràdio. Jo dic la descripció, m'has d'encertar la paraula. Narració de fets noticiables ocorreguts en un període de temps concret. Una notícia. Semblant, amb la C. Amb la C. Un comentari, pot ser. Una crònica. Una crònica, molt bé, felicitats, gràcies. Em queda falca. I com aquí la gent no sap gaire, buscaré una sabateria per al tema de falcar la sabata. Ei, això és una mica perillós, aquestes hores, se'ns atropellaran. Circuli!
Mira quantes bosses. Potser són diners per l'Ajuntament. Per la gent de bars, efectivament. Mira, tot, aquestes persones totes són gent de fiar perquè beuen cervesa. Però no sé amb quina anar, eh? Bueno, no sé girat. Hola, buenos días. ¿Qué tal? Es que ya digo, me está mirando, se ha girado, digo, voy a venir. No os preocupéis. Hola, ¿qué tal? Son dos minuticos, ¿vale? Estamos haciendo un concurso de la radio. Entonces, consiste en que yo os leo la descripción de una palabra del mundo de la radio y me tenéis que adivinar cuál es. ¿Vale? Es fácil, ¿vale? Venga, os ayudo. Es que nosotros somos casi catetas, ¿eh? Bueno, pasa nada, pero que es fácil. Breu peça de música que es fa servir per dividir situacions, notícies... O sea, un efecto sonoro que divide temas, contenidos, para separarlos. No ho sé, noia, no ho sé. No? Oh, eh? Amb la R? No ho sé. No, tu perdono, per suposat. Ara m'inviteu una cervesa i està tot solucionat, no passa res. Vale. Bueno, pues ara continuem. Vinga, ara continuem el concurs, gràcies. Que ara, graveu el moment que guanyaré. Paula Montalvo. Com estem? Amiga, companyera de professió, què tal, com estàs? Bé. On vas o d'on vens? A yoga, mi descanso del trabajo para... Va, La fiebre yoga. Hombre. A veure, Paula, no em pots fallar. Què passa? Mira, estic lluitant contra el senyor Ramon, bueno... vale, amb un concurs que he de guanyar. Vale. Vale, llavors, consisteix... Jo llegeixo la descripció d'una paraula del món de la ràdio i m'has d'adivinar quina és. Bueno... Així que... No, segur que... Malament, eh? Que no, hombre, no. Atenció, eh? Graveu aquest moment de la victòria. Breu peça de música que es fa servir per dividir situacions, notícies... Comença per la R. Per la R. Em parem cada fatal, t'ho juro. Ràfaga. Ràfaga, lelelelele... Això és per tu, senyor Ramon! Paula Montalvo, Gran persona, mejor concursante. Anem igual, sí. És que estem predestinades, vull dir. Bueno, me'n vaig amb la Paula, que també m'ha convidat una cervesa, eh? Gràcies, senyor Ramon, has perdut. A veure aquelles xiques, aquella gent jove, ho tenen que saber, eh? Aviam si no s'amaguen. Hola! Estem fent un concurs de la ràdio. Va, vosaltres que sou joves, eh? Una paraula relacionada amb la ràdio. Gravacions de curta durada, generalment publicitàries. És a dir, un anunci radiofònic. Com es diu un anunci radiofònic? Amb la F. Ni idea. La paraula s'assembla quan te fiques una sabata, què fem? Com es diu l'acció? Com? Falca, molt bé, totes, Laura Rovira, per on pares? Aviam, fa rato que busco la Laura Rovira perquè ja he acabat jo, l'he guanyat segur. On deu estar? Mira-la, allí, xumant com sempre. Laura, que ja he acabat jo. Ja he acabat fa rato, senyor Rovira. Com que ja s'ha acabat? M'han convidat i m'he quedat aquí i ara em porten una altra. No, és mentida, no has començat. No has començat, oi? Ja has acabat? Has fet trampes, doncs. No, tu també has fet trampes. Com has pogut acabar tan aviat? Com has acabat tan aviat? Home, perquè sóc boníssima. Però tu li has demanat a la gent si podien concursar o els has atacat com fas sempre? Jo, amb la facilitat que em caracteritza, de golfa... Bueno, em convidaràs un arroset? Un arroset, vinga. Vinga, un arroset. Perquè al final he de convidar jo. Tinc gana, eh? Bueno, tot això perquè ho fèiem pel Dia Mundial de la Ràdio, no? A la ràdio. Visca la ràdio.